La idea de la línia de 3 punts es va inventar el 1933, però no seria fins la temporada 79-80 que l'NBA la posaria en funcionament. El 1986 s'afegiria la jornada del dissabte de l'All-Star el concurs de triples i el primer campió seria Larry Bird dels Boston Celtics, que en aquell moment era el millor jugador de l'NBA. Larry Legend guanyaria les 3 primeres edicions fins al 1988. Craig Hodges, del Chicago Bulls, seria l'altre jugador fins a l'actualitat capaç de guanyar 3 concursos seguits. Ho faria del 1990 al 1992. El 1991 anotaria 19 triples seguits, cosa que en concursos només ha pogut superar una dona, Sabrina Ionescu, que en l'All-Star de la WNBA del 2023 va encertar 20 triples seguits aconseguint la millor marca de la història. En la dècada dels 90, Mark Price dels Cleveland Cavaliers faria doblet i Jeff Hornacek dels Utah Jazz guanyarien les edicions del 98 i del 2000. El 1997, l'actual entrenador dels gloriosos Golden State Warriors, Steve Kerr, va endur-se el gat a l'aigua en aquell concurs i, a més, aconseguiria l'anell al costat de Michael Jordan 3 vegades. Per cert que Jordan també va participar al concurs de triples al 1990, però se li va resistir. Encara no hi ha hagut cap jugador capaç de guanyar el concurs de triples i esmaixades a la vegada, i això que ho han intentat grans jugadors com Zach LaVine o Donovan Mitchell. La dècada del 2000, els més famosos en guanyar el concurs van ser Ray Allen el 2001 i Dirk Nowitzki el 2006. Per la seva banda, el serbi Peja Stojakovic va guanyar el 2002 i el 2003 i Jason Kapono el 2007 i el 2008. En la dècada dels anys 2010, els més coneguts en guanyar el concurs van ser Paul Pierce el 2010, Kyrie Irving el 2013, Stephen Curry el 2015 i Klay Thompson el 2016. El 2021 repetiria Stephen Curry, i en les dues últimes edicions, 2023 i 2024, Damian Lillard ha guanyat el concurs en finals agònics i molt emocionants, vencent en l'últim tir els seus rivals. Això sí, si aquest 2024 hagués participat Stephen Curry al concurs, potser hagués guanyat, perquè en el seu duel amb Sabrina Ionescu ha fet més punts que Damian Lillard a la final amb un total de 29. I és que Stephen Curry és el millor triplista de la història, però Sabrina Ionescu és qui té la millor ronda de la història amb 37 de 40 punts possibles al 2023. Una autèntica passada.